vots a favor de la moció. Cervera declara persona non grata al bisbe de Solsona, Xavier Novell, per les seves declaracions sobre l'homosexualitat. La moció presentada per l'alcalde lleidatà ha estat aprovada per 5 vots a favor, 6 abstencions, i Esquerra Republicana es va posicionar en contra en 2 vots. Els republicans van considerar que la mesura era desproporcionada. L'alcalde de Cervera, Ramon Royes, explica que ha presentat la moció perquè les paraules de Novell vulneren drets i llibertats. Tracte de la homosexualitat com d'un problema o com d'una malaltia que s'hagués de curar, no? I nosaltres això ho trobem una autèntica aberració. Pensem que la gent que han tingut una tendència sexual diferent a la tradicional durant dècades ha patit moltíssim. És impensable el dolor que han patit moltíssimes persones, moltíssimes famílies, encara ara, i per tant amb això no podem cedir de cap de les maneres i hem de ser rigorosos. Unes declaracions com aquestes penso que no es poden tolerar. La prova és de que moltíssima gent, fins i tot la Generalitat, ha demanat al bisbe que rectifiqui i per tant pensem que fem el que hem de fer. El batlle apela a la valentia de la classe política per denunciar aquest tipus de declaracions com les del bisbe. L'alcalde de Cervera explica que en els últims dies ha rebut amenaces anònimes i insults. Presentar una moció d'aquestes característiques no és una cosa agradable, perquè lògicament hi ha molta gent que no hi està d'acord i alguns que van més enllà i a part d'expressar la seva opinió doncs van a l'insult, van fins i tot a l'amenaça, i aquests dies això ho ha patit en les xarxes socials, amb correus electrònics privats, amb missatges anònims, i agradable no és, no? I per tant, jo penso que els que tenim responsabilitats polítiques hem de ser valents en situacions com aquesta i defensar els drets de les persones més enllà de les possibles conseqüències, però que aquestes hi són. Així doncs, segons Royes, declarar Xavier Novell persona non grata suposa una càrrega molt important perquè sacseja l'Església des d'un municipi com Cervera.